Bueno, bon dia a tots. Jo som la Nati Benejam. Primerament volia agrair les paraules en Esperança, que m'ho he fet en el començament. Sí que es veu que me'ls van trobar molt tots sols, però bueno, per això m'ha fet molta il·lusió aquestes jornades, perquè ojalà els hagués tingudes jo el 2015 i els meus companys, perquè jo som companya d'en Sebastià a Ciutadella i en Sergi Cervera, som els tres regidors que vam entrar. Hem estat governant amb el PSOE i el PSM, i bueno, en principi a mi m'ha tocat la regidoria d'Educació i Joventut i soc també tercer tinent de Balla. Jo us he posat una frase al principi que... Sí, la posto enrere. L'Ajuntamiento... Bueno, està en castellà, vale? Jo això reiré en menorquí. L'Ajuntamiento, com a entitat més cercana, no todo le compete, però todo le atañe. Vull dir que al llarg de la vostra legislatura, que espero que sigui superfructífera, us tocarà tocar un tema, un abanico temàtico immens. Vull dir, tots els temes que, encara que no tinguis competència, sempre els veïns te venen a demanar cosa, sempre estàs al carrer, ho heu dedicat molt de temps i tenir una capacitat d'escolta molt activa i una voluntat política de voler ajudar, que supos que si sou aquí la teniu sense dubte. Si vols passar després. Després hi ha un tema, quan vam haver entrat a l'Ajuntament amb totes aquelles ganes de fer moltes coses, ens vam topar amb el tema competencial. No totes les institucions poden fer tot el que ens agradaria, cada una serveix per unes coses. Llavors, les competències en educació, que és l'àrea que m'ha tocat a dur jo, són, bàsicament, manteniment dels centres educatius i pagats subministres. L'aigua, la llum, el manteniment dels ascensors, les calderes i poca cosa més. I també tenim un pot de competència en l'absentisme escolar. Hi ha la policia tutor i hi ha una comissió mixta de serveis socials amb els centres educatius per fer un seguiment i vigilar com va el tema de l'absentisme escolar. Com hem pogut fer moltes coses a pesar de les poques competències que tenim? Nosaltres, per sort, Ciutadella va passar a Ciutat Educadora des del 2000, va fer un procés participatiu amb el qual van participar moltes entitats i finalment va desenvolupar un projecte de ciutat. En principi, que el projecte de ciutat té 20 principis amb els quals es regeix. Jo no us he posat els 20 perquè sabia que tenia poc temps. Us he posat un que crec que resumeix una mica la idea i que és que el govern municipal deberà dotar a la ciutat de los espacios, equipamientos y servicios públicos adecuados para el desarrollo social, moral y cultural de todos los habitantes prestando especial atención a la infancia y a la juventud. Pues agafant tots els que van començar a desenvolupar projectes educatius. Els projectes educatius que van néixer des de llavors són Obrim Portes, que és un projecte, tot això és gratuït, ho fa l'Ajuntament cap a les entitats. Obrim Portes és concretament, s'ofereixen als centres i es treballen tots aquells temes que no estan vinculats en el currículum. Sabeu que a cada centre tenim segons les etapes i hi ha el projecte curricular. Llavors, nosaltres oferim tallers i pràctiques en temes com les emocions, el medi ambient, de salut, d'igualtat, de cultura, participació i democràcia, i pagam tot el que tenim uns de 100.000 euros per aquest projecte. Treball en famílies, també és un altre projecte educatiu que se deriva a la família extensa, tant avis, pares, fills, totes les etapes educatives. És una manera d'ajudar les famílies a poder atendre tot el desenvolupament dels infants, des que són més petitons fins que passen ja a l'adolescència. Després, ara que tenc temps, és un programa que també neix de Ciutat Educadora, per persones majors de 55 i jubilats. És tot un programa d'activitats, tallers, sempre fent èmfasi treballant aquestes emocions, medi ambient, tot això. El casal jove i el casal d'estiu també surt d'un projecte de Ciutat Educadora i Educa'm amb l'esport. Educa'm de l'esport, amb l'esport, és un projecte destinat a totes les entitats esportives del municipi que a més els dona incentius fiscals, com per exemple de CIBI, s'adhereixen en aquest projecte d'educar-me en l'esport. Això vol dir que l'esport no ha de ser un esport competitiu, sinó que ha de tenir uns valors morals i ètics a l'hora d'entrenar i sobretot saludables. Una volta les entitats firmen aquest compromís, se'ls pot descomptar un percentatge de CIBI que paguen. Després, en aquesta legislatura, el que hem fet nosaltres és introduir un altre paraigua per poder treballar més en aquest camp, que ha estat nomenar Ciutadella Ciutat Amiga de la Infància. Que puc agafar una aigua? És que m'estic quedant aixuta. Perdoneu. És que avui n'ha de veres. Coses del directe. Sí, no? Gràcies. Val.
Sabeu que UNICEF va anomenar la Convenció dels Drets dels Infants, va anomenar 50 drets, 54 drets. Llavors, es tracta de quan una ciutat s'adhereix en aquest segell, CAI, ha de difundir i preservar aquests drets. Llavors, perquè una ciutat esdevingui ciutat CAI, ha de fer un procés, que és el que vam començar nosaltres el 2016. Primer, una diagnosi de com és la situació dels infants i adolescents en el teu municipi. Després, un DAFO, que suposo que el coneixeu, és el quadre aquell de debilidades, fortaleces i oportunidades. I després, finalment, tot això desemboca en un pla d'infància i adolescència. Per fer aquest procés participatiu el fas amb els serveis externs, com seria Fundació de Discapacitats, l'EAP i l'EOEP, que són l'atenció als centres educatius han participat, associacions i entitats vinculades a la infància també han participat, i Càritas i altres entitats. I després també amb els serveis propis de l'Ajuntament, serveis socials, deport, cultura, el patronat d'escoles infantils i policia local i policia tutor. Tota aquesta gent, a part de saumós i parlar i anar debatent sobre l'infància i cercant aquelles coses bones i dolentes, han fet un pla d'infància. Des pla d'infància, i una volta detectat amb allò que podien millorar i amb el que no, han fet els projectes que jo li dic CAI, perquè ben desenvolupen d'allà. Primer de tot, s'ha impulsat econòmicament el que ja fèiem i s'ha revisat que estigui adequat a les necessitats que vam detectar. El Consell Infantil, que és un dels consells infantils més antics que tenim a Balears, ja fa una vintena d'anys, clar, se l'ha desenvolupat molt més, se li donat molt més importància. Amb ells han fet vídeos de difusió dels drets dels infants, han fet cortos, han fet treballs amb les escoles, vull dir, se participa molt i se debat molt en el Consell Infantil. Patis oberts és un projecte també nou, que el que fa és que van detectar que hi havia pocs espais de joc. Hi havia zones que quedaven molt aïllades i no hi havia espais de jocs, però tenien una escola al costat. Llavors es van implantar aquest projecte, que és que a les tardes el pati està obert i els fills de la barriada poden anar jugant a aquell pati. És un espai segur, habilitat per fills i que dona una tranquil·litat als pares de que estan en bon lloc. Vam també, pel tema de l'alimentació i de la pobresa, vam veure que als estius no hi havia servei de menjador. Llavors vam fer que ara als estius, les escoles que donen escola d'estiu, que n'hi ha molt de clubs i coses, el que fèiem és cobrir un centre, dos centres educatius, i s'ofereix un menjador també per estiu, per fills que ho necessiten. Després, millorar l'organització de tots els serveis fent comissions temporals, perquè a vegades hi ha comissions que te diuen els estatuts o has de tenir formades i són improductives. És més important crear una comissió concreta que té una durada i que està motivada per un problema concret, després es desfà i si surt una altra es torna a fer. Activitats conjuntes amb els centres educatius, tenim dos dies internacionals a l'any que ho fèiem junts amb l'Ajuntament, que són el dia de la infància i el dia del medi ambient, que es fan activitats conjuntes, l'Ajuntament també dona recursos en els centres per fer activitats tots els centres iguals, hi ha un intercanvi d'alumnes i bueno, es fan totes sempre amb ells. Després el Consell Municipal Escolar, que també que és qui ens ajuda, l'òrgan que ens ajuda a treballar en xarxa amb els centres. Ah, vam augmentar les beques d'educació infantil, també moltíssim, quan nosaltres vam entrar, i vam ampliar la franja d'edat en el punt jove. Teníem els alumnes de primer i segon d'ESO que no sabien molt bé on havien d'anar i es vam augmentar allà. I el bo que té aquest projecte de Ciutat Amiga de la Infància, tot aquest segell, és que has de mostrar un informe bianual. Cada dos anys has de presentar el que has fet. I és revisable, vull dir que si tu no segueixes complint el que te vas proposar, te'l poden treure. I crec que això és una gran cosa, perquè a vegades els ajuntaments tenen tendència a acumular títols, però no passa de ser un títol més, i aquest considero que te l'has de currar any per any. I crec que, bueno, això són cartells dels projectes que han fet, aquest és de patis oberts, són els tallers que s'ofereixen a les famílies, tot és gratuït, i aquest és de la gent gran, que també tot és gratuït, el transport, les excursions i tot. I ja està.